A Cop d'Ull es una exposición que trata de la cultura visual fotográfica de Barcelona en los últimos 10 años. Lo que pretendemos con esta exposición es, en un relato complejo y dividido en varios capítulos, recoger toda la producción a nivel fotográfico de los últimos años en Barcelona. De lo que se trata es de cuestionar un poco si en Barcelona hay una imagen específicamente creada desde la ciudad, qué tipo de representaciones genera la fotografía de la propia sociedad de Barcelona y también de su mundo, de sus edificios, sus escenarios, de sus ceremonias comunes. La idea es generar un complejo cultural diverso y grande, que permitirá ir desde, digamos, los fotógrafos de los años 50, 60 y 70 que han inventado la imagen de la ciudad en el realismo y el fotoperiodismo de la época, hasta llegar, digamos, a la moda y a la comunicación que ocupan toda la parte del Berlinale. El recorregut passa des de qüestions que tenen a veure amb l'actualitat social i política, als periodistes que des dels mitjans de comunicació han construït el dia a dia a la ciutat en imatges, als documentalistes que arreu del món fan una visió dels fenòmens més crítics de l'actualitat, el retrat com a un format de presentació pública, el relat d'allò que és íntim i que regularment no es pot veure, la imatge fotogràfica com una eina d'arxiu històric, fins a arribar al treball fotogràfic artístic, i en aquest apartat tenim un recorregut al voltant del que és el paisatge, que analitza la relació entre la fotografia i la realitat, i el darrer capítol de l'exposició on tenim la fotografia aplicada a la moda, als formats editorials, a l'arquitectura i la publicitat.